Bon dia, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui me n'he vingut ací a este jardinet que veieu darrere de mi, que abans era una llisa de roca on no es podia plantar res, però li vam fer unes paredetes de pedra i el vam reomplir de terra i ara la veritat és que està preciós, per ensenyar-vos una hortènsia. La tinc ací, és esta, està començant a brotar ara perquè ja estem quasi dins la primavera i vos la vull ensenyar perquè este vídeo estarà dedicat a com reproduir plantes a partir d'esqueixos. Reproduir plantes idèntiques, perquè l'esqueix el que fa possible és que la planta que aconseguim tenir nova és idèntica, igualeta, a la seva mare, a la planta de la qual hem tret eix esqueix, que un esqueix no és més que una vareta, una tija seca, que tallem a la planta i que plantem en un altre lloc. Això es fa ara, quan s'han de podar les plantes, quan venim de l'hivern, que elles estan absolutament seques i la saba encara no ha començat a viatjar per dins de les tiges, les tallem, les replantem i aconseguim tenir una planta nova absolutament igual a la seva mare. Moltes plantes es poden reproduir a partir d'esqueixos, algunes que ni ho imaginaríeu, per exemple, la garrofera. Nosaltres també ho hem provat i de moment l'esqueix està viu i està verd. Aleshores, creiem que funcionarà. Si voleu saber-ne més sobre com aconseguir còpies exactes de les vostres plantes preferides amb la tècnica de l'esqueix, acompanyeu-nos. Reproduir una planta a partir d'un esqueix és una de les tècniques més senzilles que hi ha. Només cal agafar eixa planta que volem reproduir i quan anem a podar-la, ja ben entrada la primavera, quan ja no faig fred, comencem a tallar les branquetes que li sobren. Per a fer l'esqueix haurem d'escollir eixes branques més boniques. No ens serviran totes les branques. Hem de saber escollir quines són les perfectes per a fer una bona reproducció de la planta i que siga estètica des del principi. En el nostre cas, l'arbre que volem reproduir és una glicina. Hem tallat dues branques llargues i ara preparem el terreny on volem plantar-les, perquè anem a plantar-les directament al lloc on volem que es facin grans. La glicina és un arbre que és molt decoratiu perquè fa una flor molt bonica i a més dona molta ombra. En el lloc on anem a plantar-la, en este lloc, n'hi havia una parra que es va assecar i quan es va assecar vam decidir posar una planta que no fera fruit, perquè com és un lloc per on passa moltíssima gent, les plantes de fruit com les parres que fan raïm provoquen que hi hagi molts insectes, en este cas vespes, abelles, que poden picar a les persones que s'apropen. Aleshores, vam decidir que millor que una parra era una planta que només farà flor. I per això ens hem decantat per reproduir la glicina que tenim a la part de darrere del mas. D'ací eixiran dos arbrets nous. Ara veurem com. Ara, el que fem quan ja tenim el terreny preparat és agafar aquestes varetes que hem seleccionat i picar-les una miqueta amb una pedra per la part que anem a soterrar. Perquè per allí entre més per on ell traurà les raïletes. La humitat entrarà més per allí i per allí tindrà més facilitat en treure. A la vinya antigament, quan la plantaven també li pegaven un colpet perquè així se feia més... Ja, espera. Va, abuelo.
No, que ho faig ell, abuelo. No, que primer tinc que tirar les parades jo. Ara tiraràs tu, Mira, que tiraràs tu. Espera't. Que l'abuelo te deixarà. Ara te deixarà l'abuelo a tu. Espera, home. Va, dona-li-ho, papà. Tu aguanta-li la breta i que tire. I l'últim pas simplement és soterrar-les i cobrir-ho de terra. I en uns mesos, en unes setmanes, veurem si eixa planta ha aconseguit arrelar al lloc on l'hem plantada. Normalment ho aconsegueix. Ja veurem què passa. Vinga. T'has punxat en una ortiga. Ara posarem cremeta. Esta és l'altra planta de la qual hem fet esqueixos enguany, que és l'hortènsia, i a més podem ensenyar-vos ja els seus esqueixos, perquè han començat a brotar. Tots els esqueixos d'hortènsia que han eixit. Tot varetes de l'hortènsia eixa gran que vos hem ensenyat abans, que han eixit tots han brotat. D'ací se farà una hortènsia nova de cada un d'ells. I haurem aconseguit unes 10 hortències iguals. També hem fet esqueixos enguany de magraner i d'amaret, que ens ha donat l'esqueix una veïna. Mireu, este és esqueix de garrofera. Li he caigut una fulla. Ui, ua. Fa un mes que està plantat. Ara ja sabeu com podeu reproduir les vostres plantes i flors només tornant a plantar allò que sembla que sobra, que són eixes tiges seques de l'hivern. Si ho proveu i broten les vostres noves plantes, ens ho podeu contar en els comentaris del vídeo. I fins ací el nostre vídeo d'avui. Ja sabeu que si vos agrada el nostre material podeu prémer el botó de m'agrada i també vos podeu subscriure. Podeu seguir-nos també a la resta de xarxes socials. Adeu!